En els bandos, jo estic liant els bandos jo. Bueno, anem a anar començant perquè el temps no sé com anem a quedar esta nit. Vinga. Entreu, que se banyareu. Vale? Bueno. Bona vesprada. Bona vesprada. Benvinguts i benvingudes a FIMEL 2016, la Fira Agrícola i Comercial de Meliana, que enguany celebra la 10ª edició. Una vegada a l'any, quan la tardor ens visita, FIMEL obre les portes per a convertir-se en l'aparador que durant estos 3 dies mostrarà a tots els visitants les activitats dels 2 sectors productius més importants per a Meliana, el comerç i l'agricultura. Meliana és un poble agrícola, un poble de la comarca de l'Horta Nord, un espai de gran valor que genera una activitat econòmica important dins la comunitat valenciana. En aquest sentit, hem volgut que l'agricultura, com a activitat econòmica, ocupe un lloc important en aquesta edició de FIMEL. I per això, a FIMEL 2016, trobarem una sèrie d'activitats amb les que volem potenciar aquest sector i posar en valor l'agricultura, el treball del llaurador i els productes que ens dona la nostra terra. Així mateix teniu l'exposició del PAC, el Pla d'Acció Territorial de l'Horta de València. També tindrem demà la presentació del llibre La batalla de l'Horta. L'estat de l'Ajuntament està dedicat a l'agricultura. A més, en aquesta edició, Meliana acull la primera Fira de la Xufa de València, impulsada pel Consell Regulador de la Denominació d'Origen, iniciativa que esperem siga tot un èxit i repetisca en properes edicions. L'Ajuntament, junt al Consell Agrari Municipal i l'Associació de Comerciants i Professionals de Meliana, la MACA, ha treballat de valent perquè FIMEL 2016 aconseguisca les expectatives previstes. Fruit d'aquest treball són els 59 expositors que participen, més del 50% expositors locals i que representen a tots els sectors econòmics, comerç, agricultura, indústria i servicis. Junt a les activitats ja mencionades, tenim una programació molt variada per a satisfer a tots els que ens visiten. Per acabar, desitjar que el temps ens acompanyi, que puguem rebre un gran nombre de visitants i que iniciatives com FIMEL, la nostra fira agrícola i comercial, ens ajuda a tindre un comerç i uns servicis de qualitat i proximitat, com diu el nostre eslògan d'enguany, que són, a més, referents en la nostra comarca. Moltes gràcies. A continuació, FIMEL vol rendir homenatge a persones de Meliana que han destacat en l'àmbit comercial, en aquest cas, servicis, en l'agricultura i també com a representant d'institucions centenàries de la nostra comunitat. En primer lloc, la MAC, Agrupació de Comerciants i Professionals de Meliana, vol rendir homenatge a l'assessoria Balaguer. A Meliana és més coneguda l'assessoria Balaguer, que, com el seu nom indica, es dedica a assessorar en matèria laboral, fiscal, comptable, jurídica, assegurances i finances. L'assessoria és propietat de la família Ferrer Balaguer. Rafael Ferrer ha sigut funcionari de l'Estat i de la Generalitat Valenciana des que el 1965 va aprovar l'oposició primer del grup C per a després promocionar i ser funcionari del grup A. Com a funcionari de la Seguretat Social,
ha desenrotllat diversos càrrecs de responsabilitat i en la Generalitat va ser nomenat director de gestió de l'Hospital Clínic i de la Fe de València. I després va ser nomenat director general del Govern Civil de Terol, on va estar 7 anys. Per a ell, la figura del funcionari és molt important. És l'intermediari entre l'administració i la persona que s'hi acosta plantejant els seus dubtes. I en tot moment el funcionari ha d'estar disposat a ser eixe intermediari pròxim i amable que resol els dubtes i facilita la gestió. Si tornara a néixer, tornaria a ser funcionari, són paraules seues. L'assessoria Balaguer va néixer com una entitat. Cada dia, quan Rafael tornava a casa de la seva feina, sempre tenia a la porta persones esperant-lo per a fer-li alguna consulta. I és per això que el 1973 es decidia obrir l'assessoria. Ell és l'impulsor i creador, però en ser funcionari de la Seguretat Social decidiren que al davant de l'assessoria estaria la seva esposa Vicenta Balaguer. Ella va ser la titular des de 1976 fins a 1996. Durant aquest temps, el fill va anar formant-se i a l'any 1996 es posà al capdavant de l'assessoria. Per a Rafael Ferrer, l'èxit d'aquest projecte ja té més de 40 anys. Ha d'estar treballant sempre amb claretat i honradesa, atendre bé la gent, facilitar la gestió i arribar allà on el client no pot arribar. Si es treballa així, es pot compartir el treball i també compartir les alegries d'un client que ha estat ben assessorat. Rafael Ferrer ja està jubilat, però veu continuïtat i futur en el projecte que, juntament amb la seva esposa, Vicenta Balaguer, va iniciar. I aquest futur, avui ja present, és el seu fill, Rafael Ferrer Balaguer. Per aquesta llarga trajectòria professional, assessorant els veïns i les veïnes de Meliana i moltes persones dels pobles del voltant, l'Associació de Comerciants i Professionals de Meliana, la MAC, ha volgut homenatjar l'establiment associat, l'assessoria Balaguer de Meliana. Els propietaris de l'assessoria Puigcer, que Joan, com a regidor de comerç, entregarà l'escultura. Autoritats, representants de la MAC, Consell Agrari, amics i amigues. Com bé han dit, en el 1976 fundà Josep Balaguer en nom de ma mare, de Santica, i després de 40 anys de la circumstància de que avui mateixa estem 20 anys ella i 20 anys jo. Això se crea perquè, com bé han dit, el pare estava en casa, venia de las instalacions de treballar i al final se feia sempre en casa i per donar un poc de servici al poble se va instaurar l'assessoria Balaguer en l'àrea de atendre la gent i el Porta. I en aquest aspecte, en aquesta voluntat d'ajudar al poble i d'assessorar a la gent, en principi sols per temes de seguretat social i pensions, se va crear una empresa que posteriormente en ampliarse hoy en día el servicio es integral, claro, lo normal de un pobre que un servicio integral y todo.
contratar a una persona inicialment, avui en dia són 8 en d'esquerra, perquè treballadors, la majoria són de Meliana i sense els quals el projecte, clar, evidentment, no hauria pogut anar avant. Un dia la cartera de clients és important, després necessitem l'ajuda de tots. Professionals que en el seu dia s'han format també, igual que nosaltres, de tots els sectors, tant econòmic com jurídic, comptable, i són els que al final ens donen el punt de qualitat que de tindre per poder assessorar el client de la millor manera possible. Sempre la nostra forma de treballar sempre ha sigut atendre, informar, resoldre problemes des de la perspectiva del client per poder ajudar el màxim possible i resoldre els problemes que se nos plantegen. Realment és la nostra faena. En honradez, sempre des de la perspectiva del client i desarrollant de la millor manera possible la nostra feina. Durant 40 anys, com ja hem dit, però totes les persones se seguim en constante evolució, totes les empreses, la nostra empresa, la tecnologia és molt important, evoluciona la prova habitualment. Entonces, lo que tengamos que estar sempre al dia, sempre formant-se i sempre, culturalment i tecnològicament, sempre estan molt avançats Simplemente poner ahí el homenaje el homenaje tan bonito que nos brinda la corporación, y agradecer a la gente que colabora, a los clientes que están confiando en nosotros, y gracias, agradecer a la corporación local también. Creo que tengo que ir, A continuació, el Consell Agrari Municipal vol homenatjar asseguradors en la persona de Javier Orts Molins. Avui en dia no és massa habitual trobar-nos amb una persona jove que hagi decidit continuar l'activitat laboral dels seus pares, sobretot quan aquesta activitat no és una de les més valorades per la societat actual. Javier Orts Molins va estudiar fins als 17 anys, però sempre ha tingut clar que volia ser llaurador. Volia ser allò que havia vist fer a la seva família, treballar la terra. És clar que avui en dia ser llaurador és difícil. Són altres temps i és per això que Javier intenta adaptar-se, modernitzar el treball del llaurador, aportar aquelles tècniques que puguen ser beneficioses per a obtindre millors resultats, sempre respectant els temps i tenint molta cura del producte. Eixe producte destinat a satisfer directament les necessitats del consumidor. Tots sabem que la vida del llaurador és molt arriscada i això Javier també ho sap. La collita està exposada a les inclemències del temps, a la competència, a la vulnerabilitat del mercat. Per això, quan es treballa amb il·lusió i els resultats són els esperats, el llaurador es veu recompensat i amb ganes de tirar endavant. Per contra, quan tots els esforços es veuen truncats per una mala collita, per un producte que no vol ningú o per fenòmens naturals que poden arribar a fer malbé el treball de tot un any, es tenen ganes de replantejar-se la continuïtat d'aquesta activitat. I en paraules de Javier, moments d'estos avui en dia n'hi ha massa. Javier Orts és un llaurador sincer, apassionat de la terra i del seu treball, però també molt realista. Intenta treballar perquè els seus productes arriben al client en les millors condicions possibles. És un llaurador jove, modern, innovador, que lluita per millorar cada dia, per no quedar-se estancat, per reinventar aquest ofici que ell per tradició familiar ha triat. I també és realista perquè veu les dificultats perquè travessa el sector, la temporalitat dels productes, la brutal competència,
la poca estima i el maltractament que el llaurador i l'agricultor pateixen. Per aquests motius, cal valorar i agrair molt que persones joves com Javier Orts Molins estiguen ahí un dia darrere l'altre, posant en valor la terra, estimant-la i treballant-la per obtindre productes de la millor qualitat i, per descomptat, per a continuar la tradició familiar. És per això que el Consell Agrari Municipal ha volgut homenatjar en la persona de Javier Orts Molins a tots els llauradors joves que amb il·lusió i estima es dediquen a l'ofici de treballar la terra. Per favor, Javier. Amparo Martín serà encarregada de l'escultura. La séquia de Montcada és una institució de reg, un gran espai hidràulic entre Paterna i Puçol. Els seus orígens es troben en la València musulmana, la qual cosa vol dir que aquesta institució té una història de més de 800 anys. Les primeres ordenances de la Reial Séquia de Montcada daten de 1268. La séquia s'inicia a la Surca, al terme municipal de Paterna, límit amb Manises. Des d'este sud de grans dimensions, la séquia rega bona part de les terres situades al marge esquerre del riu Túria fins a Puçol. L'Ajuntament de Meliana ha volgut homenatjar al seu sequier major i president Francisco Romeu Ren, fill de Meliana i llaurador de tradició familiar. De fet, Paco Romeu és el primer sequier major nascut al nostre poble, en tota la història de la Reial Séquia. Una séquia que té una importància cabdal per a tota l'horta. Cal tindre en compte que tot el nostre terme es rega per aigües d'esta séquia.
la de la Llenca, regada per la séquia de Sant Vicent, corresponent a la séquia de Rascanya. La seva trajectòria, Paco, en la séquia va començar en 1984, quan s'hi va incorporar per la sindicatura de Meliana, Bonrepòs i Mirambell, les cases de Bàrcena i Almàssera, moment que li va suposar una gran alegria. La sindicatura, en principi, era per a 3 mesos, però Paco Romeu es va presentar diverses vegades i en totes elles va ser triat per renovar el càrrec. L'any 1995 va ser proposat per a Sequier Major i en la Junta del 21 de setembre, festivitat de Sant Mateu, tal com marquen les històriques ordenances, va ser elegit, càrrec que ha anat renovant i que ostenta actualment. Paco Romeu sempre ha tingut molt clar que volia servir al veïnat i al poble, estar a l'alçada de les circumstàncies en tot moment. Així ho ha fet des de diferents àmbits. També fa temps com a regidor de l'Ajuntament de Meliana i ara té l'oportunitat de satisfer aquesta vocació com a sequier major i president de la Real Séquia de Montcada. Des de la institució treballa per posar pau, ser tolerant i respectuós amb els regants i estar al servici de tothom. Actualment, Francisco Romeu continua actiu en les tasques que el càrrec li exigeix. Pensa que paga la pena, que cal treballar pel futur, que hi ha futur per als llauradors a pesar de les males èpoques que estem passant. Però, en paraules seues, cal treballar i lluitar per esta terra privilegiada, per esta terra on vivim, per les terres i els pobles de la nostra benvolguda comarca de l'Horta Nord. Entrega el senyor alcalde. Vicepresidenta de Diputació, autoritats, govern de Meliana, personalitats i públic en general, és una gran satisfacció per mi, com han dit antes en el pròleg de la presentació, ostentar el càrrec de sequier major de la Real Séquia de Montcada. Càrrec que ostenta encara avui amb molta satisfacció i honradesa. Bé, si tenim que fer alguna d'història, doncs, com tots sabem, Jaume I estava en el Puig de Santa Maria de Sebolla, 1238, cap i casal de la conquesta del regne de València, avui Comunitat Valenciana, i ja s'enamorà el rei de l'Horta Nord, que li diguem, les terres que anaven fins a la capital. I de hecho, en la conquista del regne, va entrar Jaume I en la ciutat de València el 9 d'octubre de 1238, ja se reserva al rei la séquia gran que anava a Puçol, que passava per el Puig, una séquia gran d'entonces, grandíssima. No havia la crisi d'àrea que avui tenim i precisament està plovent que estem fent de paraules. És quan naix la Real Séquia de Montcada, des que la reserva el rei Jaume I com a rei de conquista, 30 anys. És quan fa la donació als regants propietaris de les terres que rega la Real Séquia de Montcada el 9 de maio de 1268, que és quan naix, diguem, la nostra Séquia Real de Montcada, que és, i com digué el rei Jaume I, que l'administren els llauraors, els que siguin propietaris de terres. Un home que va ser en visió de futur d'aquella època, quan avui en dia està en perfecte estat de conservació, de servici. Tenim mestres d'aula d'Ultúria, com tot el món, del repartiment de l'Ultúria, però faig hincapeu en aquesta paraula que el rei digué, que estan les ordenances que han de dir, que l'administraren els llauraors propietaris de terres. I aquesta frase vol dir un muntó en la defensa que estem avui en el que està passant.
Bé, i és el que jo vull agrair a aquella persona que ja li ha agradat el que era la zona nord i ara veiem la nova PAC tot el futur que ens espera en els 31 municipis que rega la Real Séquia de Montgat, com bé ha dit la meva antecessora, en els que de Paterna està Puçol, els 16.000 i pico de comuneros, en les 7.000 hectàrees. Se funciona en el mínim possible de cost, donant el major servici als dueños i comuneros, que són els amos de la Real Séquia de Montgat. Com tots vostès saben, Meliana té sindicatura, ho acaben de dir, jo vaig en aquella època ser síndic. Cada sindicatura la vota el poble que representa, com digué el rei, els que són els amos que voten. Després de tants sigles i tantes circumstàncies polítiques que han passat en aquest país fins a la fecha d'avui, després del 83, 80-83, la transició que diguem ara tan famosament política en Espanya, la Junta d'entonces ja va modificar en el règim interior de funcionament, sempre i quan respetant les ordenances que són història, que una persona un voto, una fanecà un voto, 100 fanecà és un voto. Un dels que defensa aquesta postura està en aquest moment parlant, hagueren crítiques perquè hi havia comunitats que tenen el vot ponderat, tantes hectàrees un voto. Entonces la Junta va defensar això fins avui. Entonces els síndics se l'exigeixen el poble, Meliana que tenim ahir el síndic o Puçol, és del terme municipal. Cada 3 anys canvien 4 síndics, cada any canvien 4 síndics. En 3 anys la Junta de Govern se renova. I els síndics, que són els 12, són els que voten al sequier major. Jo me presentí el 21 de setembre de l'any passat a la 5ª legislatura. Tingui un oponent de tot el respecte democràtic. M'han dit el dia anterior, i jo contestí que els elegia per tots, a la urna. De 12 síndics, Francisco Ronul tragué 12 votos, va 3-0. I estic satisfet de llavors, fins avui, que ha fet com a llaurador als 31 municipis, als 31 ajuntaments, han canviat els ajuntaments, han canviat els governs, però la Real Séquia de Montgat, com a òrgan integrador de l'Horta Nord, té que estar en tots els puestos, en les coordinacions, en Diputació, en la Generalitat, en la Conselleria, en els pobles. I és la meva llavor d'intensificar la col·laboració estretxa, no en Meliana, en els 31 municipis. Així tenim representació de Diputació, que potser haurà pegat notícies, mai hauran pogut dir que la Junta de Govern s'ha oposat, sempre han dialogat, raonem. A més, la Real Séquia de Montgat també tinc que manifestar avui al poble de Meliana i en la figura de l'Ajuntament i en l'alcalde que està present, que està en tots els puestos representant el tema de l'àuia. La Real Séquia de Montgat està en la Conferència de Xúquer, la Junta de Govern, està la Junta d'Explotació, està la Junta de Sembals, està la Junta de tots els de la Federació, estem en la Federació Nacional, creant la Federació Valenciana en la Real Séquia de Montgat fa 16 anys, i un president de José Andújar del sud d'Alacant. Este que està comentant així, avui en el poble de Meliana, és de veres alcalde, sou fill de Meliana, amb mucha honra. No tenim res que amagar, és medianer. I d'això em diu, tu quin poble eres? Meliana, no sou de Montgat, doncs sou de Meliana. És a dir, que mos correspon a nosaltres, avui, transmitir els que vinguin enrere. I ja diré a Javier quan se queixàvem en l'entrevista que hi havia futur. N'hi ha futur. N'hi ha més àudio o menys. Ara està plovent. Mira el milagre que ha fet la Santa Bàrbara. El que passa és que necessitem més apoyo de les administracions, però això no me correspon dir-ho a mi, correspon dir-ho al Consell Agrari o als sindicats. Tenim la millor terreta del món en aquesta zona, si tenim ajuda. La Real Séquia de Montgat està profundament implicada en l'harmonització del regadiu, com tots saben per la premsa. No fa encara 2 mesos m'entregaren a la Real Séquia de Montgat la balsa de Puçol, de 2 milions d'euros de pressupost. Jo crec que hi ha futur.
Res més, a donar les gràcies i també voler dir una cosa, alcalde, si m'ho permetixes. Donar també les gràcies a la meva dona per la pensa que he tingut el sac aguantar-me en tas cares. Per tu saps. Moltes gràcies. Ara anem a donar la paraula a les autoritats que ens acompanyen. I en primer lloc va parlar la presidenta de l'Associació de Comerciants i Professionals de Meliana, Amparo Salguín. Gràcies per tenir lliure. Ja estarem un poc serios. Bona nit a tots i a totes, per suposat. Este any em correspon representar a la MAC com a presidenta. Me sent molt orgullosa de poder formar part activa de la 10a Fira Comercial i Agrícola de Meliana i que per tots és sabut que FIMEL és la fira pionera i referent de l'Horta Nord. Per això pensem que tots els melianers i melianeres ens sentim orgullosos de dir-ho i escoltar-ho cada any quan ens reunim al recinte firal. La nostra associació és també pionera en l'Horta Nord, dintre del moviment associatiu comercial, complint ja 21 anys de treball i seguint fundadors de FIMEL. Hem estat treballant en les diverses corporacions de govern que han passat pel nostre ajuntament i sempre hem oferit la nostra ajuda i il·lusió que ens ha dut a poder posar en marxa tots junts esta nova edició i esperem que siguin moltes més. Cada any són més els associats de la MAC que aposten per estar ací. Quan els visitats passem per este carrer tan transitats estos dies, se senten orgullosos. Això és molt important per a composar la gran oferta comercial i de servicis i gastronòmica de la fira. Des d'ací, la MAC dona les gràcies a tots els nostres associats, que es posen des de la primera edició, els que són més recents i els que participen este any per primera vegada. A tots vos desitgem que vos vagi molt bé i que gaudiu de l'experiència. La MAC vos desitja molta prosperitat a l'exposar a FIMEL 2016 i gràcies a tots per estar ací un any més. Bona nit. Pren la paraula la regidora d'Agricultura de l'Ajuntament de Meliana, senyora Amparo Martí. Vicepresidenta de la Diputació, alcalde, companys i companyes de la corporació i d'altres municipis, homenatjats en general i públic. Dono la benvinguda a totes i a tots a la 10a Fira Comercial i Agrícola de Meliana. FIMEL, sense dubte, una cita important al nostre poble al setembre. Al llarg d'aquest any, des de l'Ajuntament de Meliana, hem treballat de valent per dinamitzar un sector que viu permanentment en crisi, un sector molt important per al nostre poble, l'agricultura. Hem treballat conjuntament a la Unió de Llauradors i Ramaders per tal de facilitar informació d'interès general, com són cursos de manipuladors de fitosanitaris obligatoris per a tots, com tramitar ajudes als joves o contractar el fons que aquest any tant de mal ha fet als cebars, normativa sobre la jubilació, tenint en compte que un llaurador no es jubila mai. Entre altres coses, perquè un llaurador és per vocació i per estima la terra. Un projecte en el que estem molt il·lusionats és la marca de productes de l'Horta de Meliana, que pretén posar en valor el treball dels nostres llauradors i llauradores, donar la importància al consumir productes nostres de qualitat i proximitat, productes amb totes les garanties sanitàries, criats al costat de casa i per als nostres veïns, que fan que es dinamitzi l'economia local. Un altre projecte en el que estem acabant de perfilar són els horts socials, un espai d'integració per a col·lectius diferents del poble, diferents sensibilitats i fer
que coneguen la terra, que aprenguin a cultivar-la i a sociabilitzar entre ells. Aquest any, a més, tenim una novetat en Fimel, la Fira de la Xufa de València. A Meliana som el quart productor de xufa, així que està més que justificada la seva presència a Fimel. I ja, per envoltar-ho tot, el Pla d'Acció Territorial, el Pla Agrícola i la Llei de l'Horta, que està molt bé, però que pensem que la part de l'agricultura hauria d'anar de la mà del parc, perquè sense l'horta siga rendible, gran part dels problemes quedarien solucionats. El llaurador no pot ser el jardiner de l'horta. El llaurador ha de poder viure dignament del seu treball, amb preus justos i tenim tot el suport de les administracions. Si ho fem possible, el paisatge estarà bonic. No hi haurà camps abandonats i no tindrem problemes de relleu generacional. Nosaltres, des del Consell Agrari, pensem que l'horta té futur. Per aquest motiu, aquest any, l'homenatge és per a un llaurador jove, un llaurador de vocació, que treballa en l'explotació familiar, un llaurador que sempre ha sabut a què volia dedicar-se en la vida, sempre buscant la manera de ser capdavanter, perquè té molt clar que hi ha molts entrebancs i que l'única manera de sobreviure és anar per davant. Javier Ors Molín, un jove compromès amb el territori, perquè l'horta és futur i sense llauradors no hi ha horta. Enhorabona, Javi, i endavant. El futur és teu. Vicepresidenta de la Diputació de València, senyora María José Amigo. Bona nit a tots i a totes. Bueno, sembla que la lucha va deixar acabar l'acte i que puguem anar-se'n a casa. Alcalde, membres de la corporació, jutge de pau, que també ens acompanya, i sobretot vull donar les gràcies per el treball que feu any rere any a la MAC, presidenta. La veritat és que és un plaer vindre sempre a acompanyar-vos en aquest acte. Sou pioners i sou l'enveja de la comarca. Jo, com a veïna de la comarca i com a filla de Meliana també, que soc mig melianera, ma mare és d'ací, sempre ho dic, ho sabeu. Jo vinc ací i em sent com en casa. No puc només estar orgullosíssima de veure que heu sigut capaços d'arribar a l'edició d'EXA. Això es diu molt pront, perquè és una fira agrària i una fira comercial. Ni els comerços locals han estat en el seu millor moment els darrers anys, ni l'agricultura ha estat en el seu millor moment els darrers anys. Però vosaltres, des de la MAC, des del Consell Agrari, amb l'impuls també de l'administració, de l'Ajuntament, que sempre ha estat al vostre costat, fora del color polític de fora, heu estat capaços de complir dels anys. Enhorabona per aquest treball que feu cada dia, cada un dels comerciants alçant la porta dels vostres comerços. L'administració, les administracions, la Diputació, la Generalitat, els ajuntaments, tenim el deure i tenim l'obligació d'estar junt al comerç. Crec que és l'aposta de futur, estar junt a la gent que dia a dia fa possible que aquest país es faci gran. Què vas dir al Consell Agrari de Meliana? Sou, paro. De veritat, ho has dit tot, ja no n'hi caldria dir res més. Sou l'enveja dels consells agraris de la resta de l'Horta. I això ho sabem, des que som de pobles de l'Horta. Perquè sou emprenedors i perquè sempre esteu ahí donant el cal. I avui em sent contentíssima de que pensareu en un agricultor jove com és Javier. Javier, enhorabona. Enhorabona per el teu treball, enhorabona per seguir treballant la terra dels teus pares, la terra dels teus avis. Enhorabona i endavant. Jo, com a filla de llauradors, neta de llauradors i llauradora també, perquè mon pare se n'anà, però es va deixar la terra i seguirem treballant-la amb l'ajuda del meu home i de tota la família. Ahí estem, perquè pensem que l'horta és futur. Enhorabona a la família Ferrer Balaguer. Enhorabona perquè heu sigut capaços de mantenir durant tants anys un negoci que també, com a advocada que soc, i també tinc el meu despatx al Bonrepòs, i també sé que no és fàcil. Sé que no és fàcil atendre els veïns en els problemes que alguna vegada afecten una assessoria. Haurà passat per ahí tot. Enhorabona a Rafael Pare, a Rafael Fill per seguir endavant i per ser emprenedor i continuar a dir al peu del canó, i a Vicenta, que ha estat tants anys al capdavant. I bueno, què tal el Paco? La sèquia de Montcada és el que ha fet possible que l'Horta siga vida. Perquè si no hagués sigut per l'aigua de la sèquia, els nostres ous no estarien ahí. A seguir treballant perquè sé que la tasca no és
fàcil, però sou valents i ahir anem a seguir sempre. Només una cosa, que alguna vegada siga possible que una dona estiga també en aquests organismes, perquè ja ens toca. Vull dir, les dones llauradores, no? Que digueu, les xiques del Consell Agrari, que sí, no? Bueno, i enhorabona, senyor Atxat, enhorabona, senyor alcalde, per aquesta edició, i moltíssimes gràcies per comptar sempre amb mi. Quan vinc a Meliana, em sent com a casa, ho sabeu, i encara que no estigui de convidada, vindria igual, perquè sempre que vinc ací em feu trobar el somriure i emocionar-me. Moltíssimes gràcies, endavant, i a per la número 18, la 19, la 20 i a celebrar els 25 anys. Ja per acabar, demanem la presència del senyor alcalde, president de l'Ajuntament de Meliana, senyor Josep Antoni Rieras. Maria Josep, vicepresidenta de la Diputació, han estat amb nosaltres Nacho Costa, director general de Comerç, i Lluís Ferrando, director general d'Ordenació del Territori, també alguns diputats provincials, nombrosos alcaldes i alguna alcaldessa de la comarca, i regidors i regidores, la corporació municipal, persones homenatjades, alguns veïns i veïnes de Meliana que heu pogut arribar fins a la carpa. Bona nit a totes i a tots, benvinguts i benvingudes a aquesta edició de FIMEL, és a dir, la que fa ja ser, que avui hem inaugurat. La Fira Agrícola i Comercial de Meliana, FIMEL, és, sense cap dubte, un dels esdeveniments més importants en el calendari anual del nostre poble. És el moment en què els melianers i les melianeres tenim l'oportunitat de donar a conèixer al nostre poble, a la nostra comarca, i més enllà de la nostra comarca, la capacitat i el dinamisme de dos dels nostres sectors productius més importants i que els caracteritzen, el comercial i l'agrícola. Però també és un espai immillorable perquè el nostre teixit associatiu hi participa i s'hi dona a conèixer, especialment l'Associació de Professionals i Comerciants de Meliana, la MAC, el Consell Agrari Municipal i altres entitats socials, culturals i esportives. De la mateixa manera, és el marc perquè l'Ajuntament reforça els drets identitaris i els projectes de futur de Meliana. Si en l'edició anterior fou el mosaic Noia qui va tindre protagonisme en l'estat de l'Ajuntament, enguany és l'Horta com a espai singular en els àmbits econòmic, ambiental, històric i social. I no és cap casualitat. Per fi, la nostra societat, per mitjà de la Generalitat, ha pres consciència real de la importància de l'horta per a la nostra comarca i per al conjunt dels valencians i les valencianes. Ara sí, ja està en marxa la tramitació del Pla d'Acció Territorial i la Llei de l'Horta amb la finalitat de preservar aquest espai tant pel que fa a l'activitat agrària com pel seu valor ambiental. Així mateix, tenim una mostra negativa del que pretén el PAC. Meliana formem part del coret d'aquest espai irrepetible. Per això la nostra implicació ha de ser major si cal. En aquesta línia, des de l'Ajuntament ja hem posat en marxa els projectes de la marca Productes de l'Horta de Meliana i dels sòls socials municipals, amb un objectiu clar de conscienciació i de visualització de l'horta i de l'activitat agrícola. En aquest sentit també és que en aquesta edició de FIMEL hem sumat una altra iniciativa molt interessant amb els mateixos objectius. La primera fira de la Xupa de València impulsada pel Consell Regulador de la Denominació d'Origen. Un compromís que Meliana ja vam assumir amb la firma de la declaració de Vera al juliol del 2015, un dels primers que vaig firmar com a alcalde. En aquesta edició de FIMEL també serà el moment de constatar la solidesa del nostre sector comercial i professional, que pareix que anem trobant el camí d'eixida, ens passa uns anys molt durs i pareix que anem refent-nos. Avui hem tingut la grata satisfacció de comprovar que hi ha gent que fins i tot encara no ha obert la porta de comerç i avui està present ja a la FIMEL per a promocionar-se. I gent que porta un parell d'anys i continuen apostant per Meliana i continuen apostant per el sector comercial.
La crisi econòmica ha castigat i castiga encara les economies familiars i el consum, i això ha posat en dificultats serioses, com he dit, molts dels nostres xicotets i mitjans comerços i activitats. El treball constant, el dinamisme, la capacitat de sacrifici i de reinventar-se dels nostres comerciants i de les nostres comerciants, liderats per la MAC, i el treball conjunt amb l'Ajuntament, fan que avui continua sent un referent comercial a la comarca, el nostre poble de Meliana, i la millor mostra és FIMEL. La comissió organitzadora de FIMEL, que és un grup de treball ampli en el que hi participem tots els sectors implicats, ha treballat de valent per oferir-nos un recinte firal de qualitat i una programació d'activitats variada que conviden la gent a conèixer l'oferta comercial i agrícola de Meliana, a adquirir i comprar productes, a passejar i a disfrutar amb la família i les amistats. Una fira que és possible gràcies al suport econòmic també important de la Diputació i de la Generalitat mateix i també de patrocinadors locals. El ruixat d'avui és per avui, la deixarem caure, ja ens passen festes, ens passarà en FIMEL, la deixarem caure, passarà i demà continuarem amb la fira. Jo crec que aquest és el missatge que hem d'anar traslladant a tot el poble, que a partir de demà, de fet, hi ha molta activitat des de primera hora, des de les 10 mateix que s'obrirà la fira, i per tant, jo simplement us convido a que continueu participant de la fira, que és una activitat molt important per al nostre poble, i benvinguts i benvingudes, que ara mateix que som de casa, però alguns sí que som de fora, benvinguts i benvingudes a FIMEL i a disfrutar-ho. Moltes gràcies i bona nit. La presencia travega en l'escenari de la vicepresidenta de la Diputació, María José Rigo. Aquí el señor alcalde farà l'entrega d'un detall commemoratiu de FIMEL 2016. I ara no podem anar-se'n sense un reportatge fotogràfic dels homenatjats, els convidats, així que vos convidem a que pugeu ací i se fem fotos i tinguem un bon record d'esta nit. Moltes gràcies.